A la residència que els germans de la Salle tenen a Cala Morlanda es reuniren monitors del grup d'esplai de la parròquia de Lloseta per passar un parell de dies de convivència. Parlàrem amb ells i ens contaren les seves experiències amb els al·lots, nins i adolescents. També recollirem imatges d'alguns moments de l'estància al local, del seu preciós jardí i dels moments de diversió. Amb tot això vos oferim el següent reportatge. Espectadors del programa Sala Llum de Televisió Manacor. Avui ens trobam a Cala Morlanda, en el casal dels germans de la Salle, i ens acompanya un grup esplèndid de llosetins que pertanyen a un grup d'esplai de Lloseta. Tal volta podríem començar que ens expliquéssiu un poc què és l'esplai. Hola, jo sóc en Miquel. Fa uns 10 anys som monitor d'esplai del grup de Lloseta. Vos explicaré un poc què és el grup d'esplai. El grup d'esplai som un conjunt de monitors que perteneixem al GDM. El GDM són el grup d'esplai Mallorca, que és l'organització que aglutina tots els esplais de Mallorca. Com molts de vosaltres sabreu, allà els esplais estan repartits en molts de pobles de Mallorca i també hi ha molts esplais dins ciutat. El que fem dins l'esplai són activitats lúdiques de cara als nens, activitats de temps lliure, ja siguin excursions, jocs, acampades, tallers, gincames, etc. Bé, un poc la dinàmica nostra, nosaltres fem esplai de 3:30 a 5:30 tots els dissabtes. La primera mitja horeta la dedicam a l'aspecte de cristià, a exposar un poc davant els nens les nostres motivacions cristianes que ens duen a fer esplai. Els ensenyam una cançó, els explicam qualque vida d'un sant, si és, per exemple, la festa de Sant Antoni, els explicam coses de Sant Antoni, etc. I després, l'hora i mitja que ens queda restant, la dedicam a fer les activitats, les diverses activitats que tenim preparades. Haguéssiu de dir un poquet per què estàu a l'esplai, què mos podríeu dir?
Jo soc Antònia, estic des de fa, crec que 7 anys d'Esplai de Lloseta. Ja hi havia estat com a nina abans. I vaig començar com a monitora simplement per una proposta d'un amic que estava dins d'Esplai. I més que res per jo l'Esplai és una companyia d'amics, tant per monitors com per les mares que sovint ens acompanyen a les diferents activitats que feim, com per nins. I és això, és un lloc on me trobo amb els meus amics. On a més ens ho passam bastant bé. I no ho sé, per jo és fonamental, millor perquè també sempre he estat des de petitona com a nina i ha estat un lloc on aprens bastant a créixer, sobretot. I on te passes molt bé, evidentment, sobretot perquè som molt bromistes en el grup d'Esplai de Lloseta. Hem perdut un poc el costum, però sempre ho hem estat. I abans mos dedicàvem a fer brometes uns en els altres o a controlar les errades que tenia cada un, i després quan estaven tots junts en l'assemblea, el que havia estat objecte de la broma o el que havia tingut la mala sort de cometre l'errada havia de sortir davant tot el foro, tot el públic, a cantar una cançó, Sowing the Saint. No sé si el coneixeu, és un espiritual negre. I sortia, cantava tot solet el trosset de la cançó, amb la vergonya que això suposa, a part d'haver de reconèixer davant tothom l'equivocació o la broma que t'han fet, i llavors tots els altres responien a coro en el seu cant. I això. Bé, jo soc la Margalida i també estic a l'Esplai des que era petita. I després me van proposar ser ajudant de monitora
I vaig dir que sí. I res, per jo l'esplai és per mirar uns amics més grans que m'ajuden a ser primer jo educada per poder jo educar els al·lots dins l'església, dins la parròquia i a dins el poble. I res més. Gràcies. Ara un jove que ve en el grup d'esplai de Lloseta, quines activitats s'hi pot trobar? I supos que també vosaltres, que sou les més jovenetes, tindreu més fresca la memòria per contar-nos qualque anècdota, no? Bé, ens dedicam a l'hora que tenim pues, fent jocs, activitats. Els jocs n'hi ha de sala i de plaça i no sé, molt ho passam bé. Bé, solem preparar moltes gincames brutes o fotogràfiques o fins i tot per dins del poble, que se moguin un poc els nins. També fem excursions o sortides qualque dia. Bé, pel carnaval preparam una festa pels nins perquè se disfracin i juguin tots junts. Per Cocó també, que és una romania que fem a Lloreta. També fem els jocs per als nins, tot el poble però no només de l'esplai, i bé, preparar moltes activitats i això. Jo soc la Joana i també, a part de l'activitat, també fem tallers. Com per exemple una camiseta que està blanca i tot. Una camiseta blanca, pues els nins la decoren amb pintura, amb una plantilla pintant. Després també fem figures de fusta, com per exemple llapisers o tot això, que després els nins s'han d'una casera per tenir un profit de lo que fem. I també guardioles de fang, també les pinten. I també una cosa que és molt guapa pel poble són els regals que fem per Nadal en els malalts. Que per Nadal fem un detall i el rector ens dona una llista de tots els malalts que hi ha al poble i anem casa per casa i ho repartim a tots els malalts.
I no vaig errat, heu vengut aquí per planificar un campament que teniu entre mans. Mos podríeu explicar un poquet en què consisteix, que s'hi troben joves en aquest campament? Bé, jo som en Tolo, ja farà 11 anys que estic dins l'esplai de Lloseta i llavors, com ha dit en Miquel, estem aquí tots trobats així una mica per planificar una mica el que serà el campament d'enguany. Abans de tot jo vull explicar que dins tot el curs de l'esplai de Lloseta tenim una sèrie de coses que ens duen molta de feina. I és a dir, que no només és el campament, també tenim el festival que fem cada any, que ja ho posant dins el programa de festes de Lloseta, que ens du també una feinada enorme. Planificam les diferents coses amb els nens i dins el teatre de Lloseta feim tot un festival que ha convidat tot el poble ja a venir. Això per començar, perquè és una manera també de recaudar dobbers i fons i una mica de propaganda per el que ara farem, que és el campament. I això també ho anem fent durant tot l'any diverses coses, ja sigui la romeria o altres coses que ens sorgeixen. Sortides que fem, no només també és el campament, també fem acampades, que cada 3 mesos intentem que cada grup se'n vagi a diferents llocs de Mallorca, ja siguin casals o llocs d'acampada, aquí on anem a vespre, dormen i tornem al l'endemà el diumenge en haver dinat, on també se fan les diferents coses que fan durant els dissabtes a l'esplai, ja siguin tallers, jocs, coses planificades però a un lloc diferent en el de Lloseta. Tot és un trull, els nens s'ho passen la mar de bé, ja sigui una banda o l'altra, però sempre és més atractiu sortir una mica, dormir i passar una mica la velada en fora. El que és el campament que fem cada any varia tot una mica, és el que ens du més feina i s'aposta també una mica per això que ens trobam aquí, per estar una mica més tranquils i anar planificant tot una mica. Va des de lo més senzill, el que és més organitzatiu, que pot ser organitzar el que són els tallers, organitzar el que són les sortides, els jocs, les cançons, les balades, tot això és cap i a la fi senzill, perquè un ho va fent, ho va planificant, hi ha una sèrie de jocs que s'han de fer, hi ha una sèrie de tallers, i ara els posarem en comú i els vas planificant durant tot el dia. Però diguem que això és l'oportunitat que tenim per estar davant els nens, és a dir, a través d'aquest joc, a través d'aquesta sortida, a través d'aquest taller o d'aquesta cançó, és així com nosaltres ens podem apropar més a aquests nens. A aquests nens que hem tingut durant tot l'any a l'esplai o que són nens convidats d'altres companyeros que tenim, que ens demanen més si poden venir els seus fills en el campament o d'altres amistats. Però és que no només som els monitors i els nens, sinó que també hi ha convidats mares i companyeros que estan dins la cuina, que ens preparen tot el menjar durant tota la setmana, que això també ja les cuineres també els du un munt de feinada, haver de planificar tota una sèrie de menjars i haver de cercar tot el material que han de dur per fer els menjars. Per aquest motiu, sempre intentem trobar un casal que sempre estigui de vora la platja, per l'atractiu que sempre és la platja en l'estiu, per nedar pels nens i també pels monitors i cuineres, i que també puguem tenir una cuina per nosaltres emplear i anar fent les diferents coses. El motiu de tot el campament és per estar plegats, per cuidar-nos entre tots nosaltres, i de fet tots disfrutam allà, ja siguin cuineres, ja siguin amics que ens venen a veure, ja siguin monitors, tots a través de fer les diferents coses. Sempre, però, partint de l'experiència que nosaltres vivim fent les coses, i és l'experiència cristiana. És a dir, nosaltres partim de fer un taller o fer una cosa senzilla com pugui ser el dinar, o anar a jeure, o resar qualque cosa, sempre partint del que nosaltres ja vivim, i és l'experiència cristiana.
Tot això, clar està, que tampoc no ho hem après dins l'esplai, això ja nosaltres ja ho duim darrere, que ho hem après d'altres companyeros que ens han ensenyat a nosaltres. Però nosaltres, dins la nostra convivència, dins aquest joc físic, moment concret en el temps que és l'esplai, ho volem donar a expressar a través del campament, dels jocs o les diferents coses. De fet, jo vos puc contar moltes anècdotes, perquè no és així de sèrio totes les coses. Me'n record molt bé, per exemple, d'aquestes jovenetes que estan aquí davant, que en els diversos companyeros que estan per allà, que a nosaltres se'ls apuntam per el campament una sèrie de material que han de dur durant tots els dies i jo què sé, sabates d'aigua, tabeoles, necessaire i un parell de cosetes que hi ha. I per això que començàvem a reparar que hi ha una sèrie d'utensilis que no concorden una mica, com per exemple tinta de cabells, pasta de dents, la pasta de dents sempre hi és, però què me diríeu vosaltres sobre pasta d'afaitar per un nin? Pues, totes aquestes coses hi eren i nosaltres dèiem, i ara què deu fer aquestes coses aquí? En fi, que mos veiem que el sent demà al matí se comencen a despertar nins petits en pasta d'afaitar pels cabells, les ungles pintades i els nins petits allà, que m'han fet, mira que han vengut aquí i tal, els grans. I nosaltres allà posant ordre, tots els monitors, clar, una mica de disciplina, hem de començar a requisar totes aquestes coses. La qüestió que era un campament que nosaltres ho teníem de la mar de controlat perquè des del primer dia ja ens vam posar una mica forts i vam començar a requisar tots aquests utensilis que nosaltres creiem que no servirien per res. Però el darrer dia nosaltres, els monitors, sobretot els més bromistes, dèiem, i ara que som a de caducar totes aquestes coses i l'aprofitarem. Això, clar, era la darrera nit, quan tots la nit ja se fiaven de nosaltres, que ens veien que nosaltres ens comportàvem bé i la qüestió que vam aprofitar quan dormien tots els nins, anàvem allà i sobretot en els grans els començàvem a pintar els cabells, a posar pasta de dents per les sabates i pasta d'afaitar per aquí i per allà. S'aixequen els dematí i se troben que estaven tots allà embolicats i bueno, no se'n podien venir. La qüestió que me tenien una de preparada. Me'n record que varen començar, van tancar la porta primer de tot i varen començar ja a tocar portes, a pujar i baixar, un cachondeo enorme, que a les 6 del matí nosaltres ja no hi havia ningú que hi dormís. La qüestió que les monitores més responsables, fora saber res, se'n van allà, obren la porta, van començar a obrir la porta i papam, un xot d'aigua que van tenir damunt, tot gràcies a uns altres monitors que van fer la broma als altres. Més anècdotes n'hi ha, però ja supos que m'ho sortiran ara d'aquí una estona.
Com a monitors del vostre poble, mos podríeu explicar un poc quines són les relacions són joves i es pot créixer amb ells dia rere dia, no? Bé, jo som en Carles i també som monitor de l'esplai de Lloseta i la relació amb els joves és molt guapa, no? Aquí podeu comprovar que quasi tots són joves i n'hi ha que són més i n'hi ha que són mancos, però vaja, la relació amb els joves és molt guapa. Sobretot perquè molts dels nens que han crescut a dins l'esplai tens la sort de poder passar pel poble, no? I saludar-los i saber qui ets, no? Saber de on vens i què fas i com ets i no sé què, saps? La relació amb els joves sempre ha estat difícil, no? I més actualment, quan els joves, com per exemple nosaltres, que partim del punt de l'amistat en Crist, és un poc difícil, perquè, clar, la moda de vegades mos du per camins que no són massa pròxims a ell, no? Però nosaltres estem convençuts i vivim l'experiència de que Crist està de moda i està de moda per als joves. Qui millor que ell per dir-nos com són els joves, no? I com són els nens i com és aquest món. La relació que nosaltres vivim és aquesta, no? De dia a dia, d'anar pel carrer i xerrar amb ells. Cuidem-nos també, és qui aprofundim una mica més dins aquesta experiència. Per això estem aquí, per aprofundir un poquet més, no? Per cuidar-nos, per estar a prop, per no sentir-nos estranys, perquè durant tot l'any potser anem a l'esplai i no passam de més que d'aquelles 2 hores junts o aquelles reunions que fem per preparar les coses, no? I el que fem és preparar acampades de monitors i per nosaltres estar junts, per nosaltres viure l'experiència de l'esplai, l'experiència de Crist en els joves i que sigui una cosa atractiva, no? Aquí teniu, bé, torno a repetir, aquí teniu la prova de que tots són joves i que aquí tenim gent que ha crescut a dins l'esplai i que ara està aquí i intenten viure aquesta experiència divertint els nens i divertint-se ells mateixos, no? I, bueno, nosaltres podem dir que estem contents, no?, de joves que tenim en el poble i de joves que tenim a de vora. Una anècdota molt guapa va ser que les nines que estan aquí, les més jovenetes, que ara ja són premonitores, els darrers campaments que fèrem, un campament que fèrem a l'Estanyol, el darrer dia, que hi havia la gala, aquesta gala que ens anàvem preparant i que de vegades aquell any també s'estrevenia, que ho fèiem en parelles i bé, l'atractiu d'aquesta gala és fer-ho en parelles perquè se passen totes les setmanes cercant la parella del dissabte, no? I va arribar el dissabte, se van empimpollar ben empimpollats, se van anar amb les parelles en el sopar i no sé què, i res, després anàvem a veure els focs artificials, bé, tot era com molt romàntic, no? Molt guapo, no? I res, quan varen tornar, la festa, varen fer una mica de festa i tal, i quan ens pensaven que s'acabava, van començar a veure nens que se posaven a plorar. I nosaltres assustats, ai Déu meu, què passa, no? Què passa, que estan plorant, que és qui s'ha fet mal o què ha passat, no? Que algú s'ha enfadat o s'ha embareat, això no. Resultava que no, que era que ploraven perquè era el darrer dia de campament, perquè era el darrer any potser que estaven dins l'esplai, perquè, no sé, ells tenien pena d'això, no? I nosaltres, bueno, també teníem pena, però vaja, era molt gratificant la seva actitud, no? Gràcies, Margalida, m'ha soplat la paraula. La seva actitud, no? La veritat és que veure joves que s'emocionen perquè s'acaba el campament ha nascut una amistat molt guapa, no? I bueno, això és el que nosaltres voldríem per tots els joves que fessin aquesta experiència, que Crist, sobretot, que Crist és el seu amic, és el nostre amic, i vol estar a prop de nosaltres i vol que estiguem nosaltres, no? I res, bé, ja veig, una altra vegada, torno a repetir, nosaltres som la prova de que Crist està de moda.
Bueno, normalment les anècdotes millor solen passar en el campament, que és de quan més temps compartim i tot d'una se poden contar i tenim més temps per tots. Jo recordo un campament a l'Estanyol que vàrem anar a fer un bivac a la platja, que és que m'on anàvem el dissabte al capvespre, dormim a la platja i el l'endemà de matí tornant cap al casal. Però resulta que vàrem anar a la platja de la Ràpita. I aquest any hi havia unes muntanyotes d'arena que damunt de tot hi havia bastanta alga. I el que li varen dir als nins, ja eren nins més grandets, eren entre 12 i 15 anys, i els varen dir, no, diu, per dormir hem de dormir tots aquí, junts, posam el sac de dormir d'aquesta manera i d'aquesta altra. La qüestió és que m'on anàvem a dormir i al vespre tothom va escampar. Tothom va anar o damunt la muntanyeta o darrere la muntanyeta, en el sac de dormir, els seus amics, i res, a fer el que fan els nins, trull. I entre tots els monitors, a base d'insistir, els vàrem aconseguir replegar. Això ja era bastant tardet quan vàrem aconseguir dormir-nos. La qüestió és que el l'endemà, quan ja el sol ja mos estava molestant i ja mos començava a despertar, sobre les 6:30, 7 del matí, se presenta una grua amb un parell de camions a llevar moltes algues. Aquí ja varen deixar de dormir i varen tenir un dematí molt llarg perquè aixecant-nos a les 7 mai ho havien fet.
bastant bona queixa. I a més és d'avui i la diré ara mateix. La qüestió que nosaltres estàvem tots nerviosos perquè sabíem que ens havien de venir a filmar per aquest programa que ara estàu veient. Una nerviada, perquè nosaltres és bé que no hem dormit tota la nit. Ja vos podeu imaginar, perquè vosaltres ara mos esteu mirant per la tele tots tranquils en el sofà, però nosaltres hem passat un bon apuro, nosaltres no estem acostumats. Nosaltres no estem gens acostumats a que mos filmin. La qüestió que arriba l'hora de berenar, començam a preparar això, una mica menys com ho farem, tots nerviosos. Jo encara tinc el cor que me va sentir pico. Quan ja estem asseguts, quan ja ho feim tot bé, mos comencen a filmar. Tota la filmació va molt bé, nosaltres ja està, mos dura, que duim de temps? 18 minuts, això va així. A mig això va així. Mos duim 18 minuts, ara en duim 22 i tal, i ara hauríem de fer això, hauríem de fer això altre. La qüestió, quan ja ho tenim tot gravat, mos diu el nostre amic Pep, que està darrere la càmera, mos diu, fills meus, no ha sortit gravat, és volumen. I haurem de tornar a repetir. Animals. Nosaltres ja mos pensàvem que ja mos havien filmat, que ja estava tot gravat. Vinga, un altre pic. Tot això que esteu mirant ara mateix és el segon pic que ho feim. Així que, com mos deien Antònia, nosaltres sempre a les bromes, en aquestes castes de bromes així que mos xoquen una mica, els feim cantar un ouent de seny. Això és una cançó que tenim preparada. Que, per exemple, ara aquí mos hi haurà de cantar en Pep. El Pep hi haurà de venir aquí i mos hi haurà de cantar. No, ara en Pep mos està dient que creu que no sortirà, però nosaltres creiem que sí. Així que li farem aquí un racó en Pep. Vinga, vine aquí un moment. Nosaltres l'ajudarem a cantar un ouent de seny perquè s'ho mereix. Perquè aquesta broma... Nostra càmera aquí. Això és una encerrona que m'han fet aquests companys, que jo el que vull dir és que realment és gratificant, és que avui en dia que estem acostumats a veure un tipus de joventut molt determinat, un tipus de joventut que passa, un tipus de joventut que només pensa en el divertiment, en el passar-ho bé, i que no pensa, aquí trobam uns joves que encara pensen. I aquesta societat que tenim avui en dia se deixa dur perquè pensin els altres, per la televisió, per la premsa, per medis de comunicació, i no pensa. Aquí hi ha uns joves que pensen, i això és realment gratificant. Ara ja podem cantar. Oh, when the sand, go marching in. Oh, when the sand go marching in. I wanna go to be that number. Oh, when the sand go marching in. Oh, when the sand go marching in. Go marching in. Oh, when the sand go marching in. Oh, when I go to be that number. Oh, when the sand go marching in.
Heu vist un reportatge d'uns moments de convivència a Cala Morlanda dels monitors del grup d'esplai de la parròquia de Lloseta. Així acabam avui el programa religiós d'aquesta setmana de Sal i Llum. Ja sou de dir un poquet per què estàu a l'esplai, què mos podríeu dir? Jo soc Antònia, estic des de fa, crec que 7 anys a l'esplai de Lloseta. Ja hi havia estat com a nina abans. I vaig començar com a monitora simplement per una proposta d'un amic que estava dins l'esplai. I més que res per jo l'esplai és una companyia d'amics, tant per monitors com per les mares que sovint ens acompanyen a les diferents activitats que feim, com per nins. I és això, és un lloc on me trobo amb els meus amics. On a més ens ho passam bastant bé. Etcètera. Bé, un poc la dinàmica nostra, nosaltres fem esplai de 3:30 a 5:30 tots els dissabtes. La primera mitja horeta la dedicam a l'aspecte de cristià, a posar un poc davant els nins les nostres motivacions cristianes que ens duen a fer esplai. Els ensenyam una cançó, els explicam qualque vida d'un sant, si és, per exemple, la festa de Sant Antoni, doncs els explicam coses de Sant Antoni, etc. I després, l'hora i mitja que ens queda restant, la dedicam a fer les activitats, les diverses activitats que tenim preparades. Avui ens trobam a Cala Morlanda, en el casal dels Germans de la Salle, i ens acompanya un grup esplèndid de llosetins que pertanyen a un grup d'esplai de Lloseta. Tal volta podríem començar que ens expliquéssiu un poc què és l'esplai. Hola, jo sóc en Miquel. Fa uns 10 anys som monitor d'esplai del grup de Lloseta. Vos explicaré un poc què és el grup d'esplai. El grup d'esplai som un conjunt de monitors que perteneixem a GDM. El GDM són el grup d'esplai Mallorca, que és l'organització que aglutina tots els esplais de Mallorca. Com molt de vosaltres sabreu, allà els esplais estan repartits en molts de pobles de Mallorca i també hi ha molts esplais dins ciutat. El que fem dins l'esplai són activitats lúdiques de cara als nens, activitats de temps lliure. Ja siguin excursions, jocs, acampades, tallers, gincama.
A la residència que els germans de la Salle tenen a Cala Morlanda es reuniren monitors del grup d'esplai de la parròquia de Lloseta per passar un parell de dies de convivència. Parlàrem amb ells i ens contaren les seves experiències amb els al·lots, nins i adolescents. També recollirem imatges d'alguns moments de l'estància al local, del seu preciós jardí i dels moments de diversió. Amb tot això vos oferim el següent reportatge. Els espectadors del programa Sala Llum de Televisió Manacor.